Hola, ¿com esteu? Avui us vull presentar aquest rellotge. Encara no l'he despresentat. Fixeu-vos en aquest logo. Obrim. És bastant tècnic, el sistema d'apertura, molt segur. Aquí hi ha més logotips. Un holograma, no sé si es pot veure, ho intento però no sé si es podrà veure, un holograma, no sé si podeu veure una miqueta què diu, una altra vegada el logotip, on està el menjar del... Merdac.